¿Eres autònom, professional o empresa? La Diputació d'Alacant posa en marxa un pla de 9 milions d'euros per ajudar-te a cobrir fins al 50% de les teues factures de llum, gas i carburants. Més informació de la convocatòria en la seu electrònica de la institució provincial. Diputació d'Alacant. En Albero ponemos a tu disposición nuestro servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Juntos saldremos de esta. ¿Te falta espacio para almacenar toda la producción? ¿Te ha llegado material y no sabes dónde guardarlo? ¿Necesitas organización logística? Almacenajes y Manipulados Sánchez. Depósito y almacenamiento de toda clase de mercancías en O'Neill, Alicante. Almacenajes y Manipulados Sánchez. Pizzería mucho más que pizza. 3x1 en pizzas todos los días. Organizamos cumpleaños para los más pequeños de la casa, desde 5 euros por niño. Disponemos de parque de bolas para que se lo pasen en grande. Tenemos servicio a domicilio para casetas de Ibi y a las poblaciones de Castalla, O'Neill y Tibi. Además, disponemos de tienda online en muchomasquepizza.com. ¡Te esperamos! Optifer, ópticos optometristas en Avenida de la Constitución 27. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Teléfono 96 655 73 12. Optifer, viste tu vista. La Diputación de Alicante pone en marcha una línea de ayudas para trabajadores autónomos, pymes y micropymes a través de los ayuntamientos. 9 millones de euros para gastos de alquiler, cuotas, suministros de energía, agua y telefonía e internet, entre otros. Consulta las bases de la convocatoria en nuestra sede electrónica. Plan de ayudas a autónomos y pymes. Diputación de Alicante. Descobreix els 24 pobles de la Comunitat Valenciana de menys de 100 habitants. Ruta 99. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Joyería Les. Platería, regalos y decoración. Nos encontramos en calle Juan 23, número 24, en Castalla. Apoya el arte. Compra hecho a mano. Joyería Les os desea unas felices fiestas. Transportes Albero. Distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción. Servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero. Compromiso. Confidencialidad. Soluciones. En Francés Asesores ofrecemos nuestro asesoramiento a particulares y empresas, facilitándote los trámites y gestiones administrativas. Francés Asesores. Profesionalidad y confianza. Loterías y Apuestas del Estado El Castell, Carrer Mig, número 18, Castalla. Loterías y Apuestas del Estado os desea unas felices fiestas.
Pérez Francés Logística, Transporte, Almacenaje, Distribución, 1.500 metros de almacenes. Nuevos tiempos, nuevos servicios. Y ahora también Pérez Francés Express, Transporte Urgente, Servicio Express, Montaje de Muebles de Oficina, Apoyo Logístico, Servicio Rápido en Movimiento. Disponemos de carretillas elevadoras, transpaletas eléctricas, amplia flota de camiones de todos los tamaños. Pérez Francés Hermanos, en calle General O'Donnell, número 13 y 15, Polígono Industrial El Río. Y acabem el nostre mosaic de les comarques d'avui dimarts parlant del Mercat Nadalenc Solidari que organitza el Col·legi Arnau de Dalcoi. I aquí tinc amb nosaltres doncs, a Toni Dávila, què tal, cap d'estudis, com estàs? Bueno, és molt bé. Sí, sí? Encantats d'estar amb vosaltres per a poder-vos contar. Per a contar-nos de nou este Mercat Solidari, perquè ja l'any passat crec que el van presentar d'una manera telemàtica, les coses estaven un poc distintes i ara tenim la sort també de tindre amb nosaltres alumnes, que és superguai que ens acompanyen. Avui vinc acompanyat, tinc la sort de poder tindre una companyia molt guai avui. M'encanta perquè has parlat tipus programa de voy a presentarte a quien me acompaña, vols presentar-los tu? Vinga, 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 claro que sí. Bueno. Comencem. Pues si vols que es presenteu mateixa. Claro, claro. Voleu presentar-vos vosaltres? Pues jo sóc Alejandra. Molt bé. Tu vens de la classe de segon B. De segon B. M'encanta que diga el B. Home, és que sempre però la competència entre A i B, això és... Sempre està ahí. Pau, què tal, com estàs? Jo també, jo sóc Pau i vaig a la mateixa classe que Alejandra. També a la B. A la de segon B. Vale, perfecte, que quede ahí constància. Hem de dir que Pau està un poc nervioset, però bueno, això està bé. M'ha dit Toni, ell és un dels més punxa de tot el col·le. No està nervioset, sí, després en el col·le no tant. No tant, no tant. Tenim també Areti. Hola, Areti Dávila, com estàs? Passa-li el micro, Pau, que si no, no la sentim. Com estàs? Bé. Sí? Tenies ganes de vindre a la tele? Sí. Sí? Molt bé. I també tenim a Leis, què tal, com estàs? Bé. Sí? Sí. Vosaltres sou de tercer de primària, vale? Toni, m'has dut un poquet de tot, de cada casa. Per què? Per què m'has dut a gent de tercer i a gent de segon d'ESO? Pues un poquet perquè com el projecte és comú de tot el col·le, també participen els xiquets d'infantil, però per logística ens venia millor vindre la meva representació de primària i secundària. I han vingut ells perquè fan diferents activitats per a preparar el mercat. Uh-huh. Han fet activitats en comú i han dit, pues mira, que millor que vinguin i que t'ho puguin contar en primera persona i així anar també a viure l'experiència de compartir amb tots. M'has dit que hi ha classes agermanades abans de començar l'entrevista. Això què és el que vol dir? Col·laboren entre ells? En el col·le tenim els agermanaments, diem nosaltres, on diferents classes dels més majors estan agermanats en classes dels menuts. Per exemple, quart de l'ESO està germanat amb els xiquets d'infantil 2 anys i 3 anys. Ah, que guai. Ells, segon de l'ESO, estan agermanats amb quart de primària. Tercer de l'ESO està germanat amb primer de... Perdó, tercer de primària amb primer de l'ESO. Estan tots ahí agermanats. Ara t'hi està dient. Sí, que estic dient, m'ha confundit, no? Toni, què està passant? No. Què està passant? Ah, claro, los de la otra clase. Això és molt xulo. Areti, com és l'estar agermanada? Què és el que feu? Conta'm un poquet, què significa? Pues venen uns xiquets més majors que mos ajuden a fer coses o queden per a jugar i fer coses. I vos agrada això, compartir amb gent més gran? Sí. Sí? A veure, Aleix, conta'm tu també, què fa? Què fas amb ells? Pues a voltes venen els agermanats a fer activitats amb nosaltres i manualitats. Que bé. Toni, vosaltres també com organitzeu aquestes activitats de manera extraescolar o aprofitant hores també lectives? Els agermanaments els fem dins de classe. Ah. I ara ens ha aprofitat per a preparar les manualitats, com estava comentant l'Eix, les manualitats que van a vendre el dia del mercat nadalenc, perquè en el fons és una fireta pues, per a dur un poc el Nadal al barri i sobretot, com diu el seu propi nom, Mercat Nadalenc Solidari, per a col·laborar amb totes les associacions que participen. Aleshores, tot el que ells estan construint, les manualitats que estan fent, algunes classes de forma conjunta i altres estan fent ells a soles, és per a que després ho puguen vendre i tot el que puguen recaudar
repartir-ho a totes les associacions que participen. Clar, anava a preguntar-te com funciona, perquè l'any passat presentàvem aquesta iniciativa i teníem unes quantes associacions, però ara tinc que tirar un poc de xulla perquè són moltíssimes les que s'han adherit, no? Ha crescut molt conforme... Bueno, dir abans de tot que estem nosaltres així en representació del col·le, però l'organització del mercat ho fem entre el Col·legi José Arnauda, l'Associació de Veïns del Barri, que ja vam començar l'any passat a fer-ho de forma conjunta, i enguany se'ns ha sumat també la Casa Andalucía, que col·laborarà també en els tallers, en activitats, en tot un poc d'organització. I el que estàs dient ha crescut moltíssim, conforme vam acabar l'any passat, ese mateix dissabte, ja ens van telefonar dos o tres associacions dient s'acabem d'enterar que heu tingut un mercat nadalenc solidari, n'hi havia associacions, perfa, tingueu-nos presents per a l'any que ve perquè ens agradaria participar. I així han anat sumant-se i l'any passat eren 5 o 6 i enguany crec que estem parlant de 16, 17 associacions. Si el pareix bé, les repassem, si ens deixem alguna que ens perdone, però Nova Terres, Promín, Solc, Acobifa, Coratge, Manos Unides, Associació Protectora d'Animals i Plantes d'Alcoi, A los Gatitos d'Alcoi, Realment, Associació de Sordos d'Alcoi, Somriure, Somriu, l'Associació del Càncer, TEAS, Fundació Vicente Ferrer, DAGLA i ACERA. Pràcticament són, si no totes les associacions d'Alcoi, quasi totes, no? I que ens perdonen si alguna diu, ostres, no ens han avisat i nosaltres podríem participar. L'any que ve. Que es posen en contacte amb nosaltres, que hem anat contactant. Hi ha també molta gent que ens ha dit, mira, és que som associacions de voluntaris, ens resulta de vegades difícil estar els dos dies o estar una, però nosaltres els diem a tots que per mà d'obra no serà, que ells supervoluntariosos de poder estar en un stand encara que no siga el del col·le i estem dient-li a les associacions, vingau, no podeu estar divendres, no passa res, montem el vostre stand, teniu la vostra informació i algun xiquet o profe del col·le podem estar ahí per a compartir-ho amb tot el món. Per ajudar, com funciona aquest mercat nadalenc? Com funcionarà? Voleu explicar alguno de vosaltres? Mira, o... Alejandra. Jo crec que entre Alejandra i Pau podria ser, no? Aleix, passa-li el micro a Pau, perfa. Així no ja va preparant-se, claro que sí. Doncs n'hi ha moltes activitats que es poden fer en el mercat. Uh-huh. N'hi ha tallers on es poden fer cartes amb els xiquets xicotius que no sabran escriure, pintar les cares dels xiquets, un taller de contacontes, després les els postos on en venen els manualitats que en fem i doncs va la gent que vulgui participar i per exemple els enllaços de pastoral els professors es han demanat que si podem anar a ajudar a muntar o a estar en els tallers. Què és el que trobarem? Quines manualitats heu fet, Pau? T'ha tocat? Es venen pues, manualitats que hem fet amb els germanats d'estreles, ninots, no són molt cares, d'un euro o dos euros. Això és poquet, Toni, què és el que han preparat? No sé si tu tens la llista mental de tot el que tindreu allí. Totes no les sé, sé que el curs de Pau van anar en els xiques de quart de primària i van estar fent una manualitat que eren unes estreletes, no? per a decorar l'arbre de Nadal o alguna cosa així. I la de tercer de primària poden contar-te-ho a l'Eix i a Areti, perquè sí que ells van estar també fent un adorno, no, Aleix? Sí. M'ho contes tu, Aleix? Apropa't el micro un poc més, Aixina. El nostre curs en els germanats de segon de l'ESO havíem fet un donyet en llana. Que guapet. Vos ha costat molt de fer? No. No? Com l'heu fet? Conta'm com l'has fet. Pues en un rei de paper del cul l'havien tallat un poc i li havien pegat voltes i havien fet el gorro i la barba mos han ajudat a fer-la els profes. Que xulo. Areti, tu també has fet la mateixa manualitat? Sí. Conta'm. També, com t'ho has passat? Molt bé. Sí? T'ha costat a tu fer-la? Perquè pel que parla ella és un poc complicadeta. No. No? No, perquè era molt fàcil. Suposo que trobarem de tot, no, Toni, per allí. Sí. A veure, estan tant les manualitats que han preparat ells, els xiquets del col·le, també la resta d'associacions van a vendre pues, des de la loteria pròpia de cada un d'ells. Ai, la loteria, que està ja ahí, necessitem acabar-la. Que ens toque,
pues també totes les associacions duran loteria, hi ha algunes que vendran els seus calendaris del 2023, alguns xiquets del col·le van anar també a Gormatxet i van estar en Aspromin. Anava a preguntar-te, hi ha col·laboració també, no? Sí. Crec que va ser la teua classe, sí. Alejandra? No, en el col·le tenim els enllaços de pastoral que tenim una part religiosa i altra solidària, i en la solidària se planea anar a associacions. I vam anar i vam fer, el meu grup va fer boletes per a fer pulseres dels pages, i altres grups que van fer paper natural, ninos de Papa Noel... Vos agrada eixir del col·le, sí, i fer altres coses? Sí. Sí, veritat. No, per exemple, Toni, ho parlàvem abans de l'entrevista, però que és superinteressant per a ells, vindre a mitjans de comunicació, no? Avui esteu ací, crec que dijous aneu a altres companys, sí, i això també es dona un poquet de vidilla, no? D'eixir un poc de la monotonia del col·le. En el fons és un aprenentatge vivencial, no? És dir, sí, podem estar explicant-los la importància de la solidaritat o com expressar-se en públic, però clar, el fet de que la classe de tercer de primària, per exemple, que avui estiguen ací a l'Eix Jareti, és perquè també han treballat continguts curriculars relacionats amb el mercat, i els seus profes es van dir que prepararen una expressió oral, després la van tindre que fer en classe, i la resta de companys van elegir, pues, qui pensaven que s'havia expressat millor, qui podria representar millor el curs anant als mitjans de comunicació, i l'experiència de poder vindre avui ací per estar en tu en la tele, a què vos agrada? Sí? Estaven un poquet nerviosets. Pau diu, jo preferiria estar jugant a la Play, per exemple, no ho sé, però esteu ací. Per a vosaltres què significa el vindre als mitjans de comunicació, exposar-se una miqueta, parlar en públic, encara costa un poquet, no? Sí. Pau, conta'm. A veure, és algo diferent que Clar. Ho fas normalment, i pues, és, al final t'acostumes ja, si portes molt temps. Saps que com dus ja 10 minuts. Estàs ja superacostumat. És que m'encanta. No ho hem dit, divendres 16 i dissabte 17, no sé els horaris. Divendres de vesprada, des de que acabem el col·le, des de les 5 hasta aproximadament les 8, i dissabte de matí de 10 a 1. Enguany estàvem un poquet amb por perquè no sabíem si ens acompanyaria el temps, si plouria, no? Ho heu vist? No sé quin temps farà. Ho hem mirat i a principi diumenge, dilluns, marcava possible pluja, però ahir pareix que a poc a poc va aclarint-se i no passarà res. Si ploguera, no passaria tampoc res, perquè la idea és que traslladaríem el mercat a dins del col·le, aleshores encara que ploga la gent, que vinga... Perquè on es realitza? Es realitza en el tram d'avinguda que n'hi ha just davant del col·legi. Vale, el tram d'avinguda que n'hi ha davant de les barraques verdes, el trosset d'allí. I esperarem a tot el món, com comentaven, no només n'hi haurà els estants de totes les associacions, del col·le, de l'associació de veïns i de la Casa Andalusia, sinó que també n'hi haurà tallers per als més menuts, d'escriptura de cartes per als Reis Mags, n'hi haurà tallers de pintura i de lectura, i crec que també n'hi haurà algunes actuacions, no? Crec que... Sabeu les actuacions? Sí? Areti se les sap. M'encanta perquè ha vingut, has estudiat un muntó. Ole. Ballarà el ballet de Virgínia. Ah, de Virgínia Bolufer. El ballet de Virgínia Bolufer també faran algunes actuacions per enmig, i també la Casa Andalusia, aprofitant que tenen el certamen de Nadaletes, vendran i faran els assajos allí també. Vendran i faran dos o tres també cançonetes i mos amenitzaran la vesprà i el matí del dissabte. Està superbé. L'horari del dissabte és fins la... De 10 a 1. De 10 a 1 aproximadament, entre les 10 del matí a la 1 del migdia. Per a que no faça massa fred, no? Si s'allargara fins a la vesprada, igual ja seria... No, diem, aixina de matí també, perquè molts d'ells també diuen, és que juguem o tenen activitats, aixina que bueno, que convidem no només a la gent del barri, sinó a tot el coll, i a la gent que no sigui del Goi, que vulgui acudir al Mercat Nadalenc, perquè és algo molt íntim, molt xicotiu, on totes les associacions que parlem estan encantades de poder tindre un espai per a tindre difusió, perquè diem, no sols és la importància de vendre's productes, de recaudar... Crec que això és secundari, no? Això és completament secundari, és més el tindre visibilitat, que tot el món conega totes les associacions que has comentat abans, i la importància de la tasca que realitzen per ajudar a tota la societat alcoiana, i no alcoiana, perquè n'hi ha alguna associació que també ve des d'Ibi, Banyeres... Que sí, al final crec que són quasi totes, em sembla que són comarcals, no? Sí. D'àmbit comarcal, i això també està bé, fer comarca, no? Exacte. En aquest mercadet, com treballeu vosaltres amb ells? A banda de juntar-los, de germanar classes per fer les manualitats,
Com es treballa aquesta iniciativa en classe? Pues des de diferents matèries, per exemple, quan veníem estava comentant-los si ja havien fet alguna de les activitats que m'han comentat que faran aquesta setmana. Com el deia abans, no sols la part solidària, que sí que es treballa i molt per a que coneguen totes les associacions que n'hi ha i que van a participar, perquè moltes d'elles no sols ens acompanyen en el mercat nadalenc, durant tot l'any estem treballant amb Acoviza, amb Sol, Cantea... N'hi ha un tracte que al final, durant tot l'any, fem diferents activitats. Però ells també, per exemple, el tema de la venda, doncs n'hi ha alguns cursos que estan treballant, aprofiten el preu que tenen que posar-li, per a què? Per a practicar les operacions matemàtiques, doncs si una manualitat val 2 euros i alguns des de segon, tercer de primària que estan en les taules de multiplicar, doncs aprofiten per a veure, depèn de lo que venga, guanyarem més o guanyarem menys. Estan treballant també en matemàtiques. Estan treballant des de mate, des de, com hem comentat abans, des de l'expressió oral en valencià, en castellà, han estat fent també per a poder anar als mitjans de comunicació i no sé, i en general molts continguts que van treballant des de cada una de les matèries. Alejandra, tu ens podries dir què heu treballat vosaltres o què treballareu esta setmana? No sé si ho saps. No ho sé, però crec que treballarem també sobre els preus, no sé. Tot això. La recaudació, sí. Que van a fer. Perquè al final tots els productes i totes les manualitats que estan elaborant ells, tot el que recaudem, després el que fem és que des del col·le ho repartim entre totes les associacions que participen. Preparem uns talonaris amb el que hem recaudat. El detall. El detallet. I convidem a les associacions a que vinguin un dia al col·le, venen totes i els xiquets són els que li fan entrega de la recaudació que han fet, que clar, són moltes associacions i els productes baratets, doncs igual ixen a 50 o 80 euros per associació, però bueno, tota pedreta fa marge. Anava a dir-te. I a part del que dèiem, la importància d'estar involucrats en tot el procés de la fabricació de les manualitats, estar allí venent o ballant o ajudant en els tallers i sobretot de tancament, la festa final, que ja no és tant el mercat sinó l'entregar la recaudació a les associacions. També un dels objectius és obrir un poc el col·le també al barri, no? I la connexió també del barri perquè ells coneguen també tot el que passa, no? Fora d'aquest col·le on passem pràcticament tot el dia. Des de fa un temps tenim un projecte que s'anomena Fem Barri, on intentem col·laborar en l'associació de veïns, en el mercat, en les diferents entitats que tenim a prop, per el que tu dius, perquè coneguen el barri, perquè al final n'hi ha des dels menudets quan treballen en alguna unitat, el nostre entorn, van a visitar l'Ajuntament, van a conèixer tot, aleshores és una forma més d'estar involucrats en la dinàmica del barri, que participem activament amb l'Associació de Veïns del Barri, la Casa Andalusia, i és que el dia de demà són ells els que tenen que formar l'Associació de Veïns o els que estaran ajudant en cada una d'aquestes associacions en les que participem. Pau, com veus tu el barri? Com veus el barri de la zona nord? No sé, quina opinió tens? T'agrada? No està mal. No està mal? Pues bueno, muy bien. Areti, tu com veus el barri? Passa-li el micro, per fi. No sé. T'agrada? Sí. Què és el que més t'agrada de la zona nord, del barri? Pues... El passejar. Jo crec que és un barri per passejar moltíssim, no? La vida que té el carrer de la zona nord, possiblement no el té a lo millor altre lloc, no? També per com està situat... Jo penso que si parlem amb qualsevol persona del seu barri dirà que a tots els agrada molt, que es pot passejar. Una de les sorts que tenim en el barri de la zona nord, que és un barri molt gran, de vegades que parlem d'un terç de la població d'Alcoi està a la zona nord, i sí, tenim la sort de tindre l'avinguda, de tindre molts parcs, que està el poliesportiu, que segur que a l'Eix li agrada molt, no? Per què t'agrada a l'Eix el poliesportiu? Perquè a mi m'agrada fer molts esports. I què practiques? Quins esports? Futbol i BMX. BMX també? Sí. Però és que xulo. T'agrada practicar BMX? Sí. Que guai. Bueno, no ho sabia jo que practicaria BMX. Un dels tallers m'heu dit que és el d'escriure les cartes, no? El d'ajudar a escriure. Aleix, què et demanes tu per a Reis? Aprofita perquè ara estan veient-ho tot. Pues jo vull una cosa que el tira pilotes i tu li tens que pegar en una raqueta. També vull unes sabates...
un joc de taula que es diu peluses i més coses. Molt bé, i la voluntat. Areti, tu què demanes? Vinga, que Reis estan aixina, estan mirant. A veure, Areti. Jo, un reborn. Un reborn? Una font de xocolata i un piccionari. Un piccionari? Ostres, mira, a mi me'l van dur fa un munt de temps i si jo, mucho tiempo, no lo voy a decir. Pau, tu què et demanes per a Reis? Algun caprichito? Sí. Vinga, va, dime aquí. Unes sabates, un joc. Quin joc? Uno de terror que m'agrada a mi. De terror? Sí. I uns cascos per a Play. Molt bé. No van. Ah, el joc és per a la Play. Claro. Vale, pensava que era de taula, com ha dit Piccionari, jo ja... Quin joc t'has demanat, a veure? El... Espera. Ah, sí, el Five Nights at Freddy's, vale. uno nou que han sacat. Vale, perfecte. Bueno, pues ahí queda. Molt bé, bueno, ahí que ho diga. I Alejandra, tu què? Unes perles, una sudadera, una colònia... Molt bé. I maquillatge. Molt bé. Ai, ai. Vinga, i Toni, tu què demanes? No digues salut i tot això, que tot el món diu el mateix, i està molt bé, però un caprichillo. La veritat és que conforme estaves preguntant, diria, jo què dic? Jo no perquè sé. No tinc res pensat. Jo també ho he preguntat i no tenia idea. M'esperaré i aquest dia del mercat m'assentaré i el que més que en aquest moment la carta posaré, perquè a dia d'avui no sé... No tinc aixina res... Mira, jo faig la carta en quatre desitjos. Uno que fa algo que faci falta, ¿vale? Que calga per a casa o per a tu, una cosa que el faci molta il·lusió, algo per escoltar, llegir o alguna coseta i altra cosa per aportar posat. Pues mira, va, m'ho copiaré i faré. Quatre regals. M'ho copiaré i faré el mateix. Queridos Reyes Magos, queremos muchas cosas. Però sobretot que la gent vagi al Mercat Solidari. Exacte, jo he vuelto, he que cogido el hilo. Vinga, que ens visite, que s'ho passarà bé, que n'hi ha moltes activitats, sí. Que ens acompanyarà un temps fantàstic, que si fa frescoreta la gent s'abriga i no passa res. Clar. I que la gent tinga en compte que tot el que va a fer-se és per una causa solidària i que estaran ajudant no només a aquests xiquets visquen l'experiència, sinó a totes aquestes associacions que seran les beneficiàries de la difusió, de recursos i de tot. Que bé. Toni, mil gràcies per vindre ací, per parlar amb nosaltres prèviament i concretar aquesta entrevista. Ens fa super il·lusió sempre que dugueu alumnes. Moltíssimes gràcies a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de que primer de que ells vinguin l'experiència i segona de poder compartir amb tot el món el mercat nadalenc. Que bé. M'agradaria que despediríeu vosaltres, que acomiadareu el programa. Esta és vostra càmera. Vale. I res, digueu fins demà, quan vulgueu. Fins demà. Fins demà. Adéu, adéu. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Encuéntranos en calle San José número 22, primero, Alcoy, o llamando al 722-641-708. Clínica Odontológica Dr. Joaquín Sánchez Picó. Especialistas en cirugía, implantes y endodoncia. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando, te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. En Talleres Juan La Huerta ponemos tu vehículo a punto para viajar con seguridad.
todo tipo de reparaciones mecánicas, pre-ITV, sustitución de neumáticos, lunas y piezas originales, chapa y pintura. Pon tu vehículo a punto y conduce con seguridad. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Tot Mobles. Interiorisme, descans, personalitzat, disseny. Per a tu, Tot Mobles. En Avinguda de la Llibertat 31, en Castalla. Tot Mobles. Els nostres tarongers són molt més que un cultiu. Són part de nosaltres. Part del nostre sentiment. Ara, taronges i mandarines valencianes ja tenen mercat. Al costat del nostre sector i de la mà de la IGP Cítrics Valencians, volem que tot el món reconega l'etiqueta que certifica la qualitat del que és tan nostre. Tria origen i qualitat. Tria taronja i mandarina valenciana. Tria el sentiment. Consell Regulador IGP. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. El major mercat de torrons i dolços artesans està a Xixona. Del 3 al 8 de desembre inaugurem el Nadal al lloc més dolç del món. T'esperem a la Fira de Nadal de Xixona. Picó y Poveda Dentistas, ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante.